Hola a tothom i benvingut a aquest nou vídeo de versió beta. Avui farem una sessió, per d'alguna manera, un vídeo que tractarà sobre com els filòsofs poden fer coses a la gent, com els filòsofs poden canviar, de fet, la vida de les persones. I concretament ens situarem al segle XIX. Ja anireu veient que Max i jo tenim els nostres tics, tenim les nostres preferències, i a mi particularment m'interessa moltíssim el segle XIX per les seves implicacions en ciència, per les seves implicacions en filosofia, i concretament a Catalunya m'interessa moltíssim tota la història del moviment lliurepensador. De fet, avui ens situarem en els moments previs i en el principi de tot d'aquest moviment lliurepensador i en els seus primers protagonistes. Persones tan conegudes, segurament, per tots vosaltres, com Narcís Monturiol, l'inventor del submarí, i Ildefons Cerdà, qui va gestar, en el fons, la idea de l'Eixample de Barcelona, i altres personatges no tan coneguts. De fet, un altre conegut és Anselm Clavé, de fet, que va organitzar tot de grups corals per Catalunya, i és molt probable que hagueu sentit parlar de societats corals, d'escoles, de moltes organitzacions que prenen aquest nom, i altres no tan coneguts. Però, per tant, ens situarem en aquest context, en aquestes persones que, de fet, en un moment posterior a la història que us explicaré avui ens situarem al voltant de la dècada de finals dels anys 40 del segle XIX, principis dels anys 50, però aquesta gent, l'any 1864, van escriure un document titulat Almanaque Democrático per a 1864, on sortia per primer cop el terme lliure pensament. I és per això que dic que ens situem ben bé a les beceroles. I m'agradaria, perquè tingueu també una mica d'idea de què tracta això, citar-vos un petit fragment d'aquest document, que deia: «Somos demócratas, pensadores libres, tenemos criterio propio y no aceptamos de nadie las doctrinas sin examen». Per tant, ja veiem de què va. La qüestió del lliure pensament és una qüestió complexa, que anirà sortint en molts dels vídeos. De fet, us deixaré alguns enllaços a la descripció, alguns enllaços i, de fet, alguna bibliografia a la descripció, per si us interessa saber-ne més, perquè té vinculacions amb la qüestió de l'anticlericalisme, és molt complexa internament, s'hi ajunten moviments tals com, el mateix ateisme, posteriorment l'espiritisme, la teosofia, s'hi ajunten moltes coses. No en aquest primer moment en què estic parlant ara, de fet ens situem molt a les beceroles. Perquè el que volia explicar-vos avui és l'aventura dels cabatians i les implicacions que va tenir l'aventura cabatiana a Catalunya. Què és això dels cabatians? Qui és aquest Etienne Cabet, d'aquí ve aquesta paraula? Doncs Etienne Cabet era un socialista utòpic. I què és això del socialisme utòpic? Doncs per socialisme utòpic s'ha entès una mica el conjunt de corrents, diversos ideològicament, fins i tot, que compartien una mateixa preocupació per l'estat de misèria de la classe obrera. Després parlarem del cas de Barcelona, però tenien una intenció de millorar-la no per mitjans revolucionaris, sinó d'alguna manera donant exemple. Hi ha una cita d'Engels, el socialisme utòpic i el socialisme científic, on ens permet entendre una mica de què va i distingir-lo del socialisme científic, del comunisme, una mica més clarament. Deixeu-me llegir. Tratábase por eso de descubrir un sistema nuevo y más perfecto de orden social para implantarlo en la sociedad desde fuera, por medio de la propaganda. És a dir, sempre des d'aquesta idea d'anem a construir unes comunitats alternatives, unes comunitats que ens permetin donar un exemple y a ser posible con el ejemplo, continúa, mediante experimentos que sirviesen de modelo. Estos nuevos sistemas sociales nacían condenados a moverse en el reino de la utopia, però clar, això ho escriu Engels. Però, en tot cas, sí que és cert que molts d'ells no van tenir gaire èxit. Cuanto más detallados y minuciosos fueran, más tenían que degenerar en pures fantasies, acaba concloent. Hi havia molts models diferents, models que donaven respostes diferents a coses tals com, per exemple, la religió, l'organització del treball, el grau d'importància de la ciència en el moviment, el grau d'acceptació de la tècnica mateixa. Per exemple, un altre dels socialistes utòpics més coneguts és Saint-Simon, que tenia una visió de la tècnica molt diferent a la mateixa de Cabet, però en tot cas tots comparteixen aquesta idea bàsica, que és anem a construir una societat alternativa separada de la resta, anem a buscar una terra nova i anem a construir una societat des de zero, anem a construir una societat justa des de zero. I de fet, no només això, no només són socialistes utòpics els que han tingut aquesta idea, de fet, tan bàsica, que possiblement alguns de nosaltres se'ns hagi ocorregut, ostres, mira, vaig a deixar tot i me'n vaig al camp a fer la meva comuna, que seria una cosa fantàstica. Doncs
Al llarg de la història han anat sorgint moviments similars. Per exemple, en el si del moviment protestant van sortir els anabaptistes, que tenien una idea similar i que van donar eventualment lloc als Amish. Hi ha hagut moviments similars al llarg de la història. I entre aquests difereixen. Però el cas concret d'Etienne Cabet, que és el que ens interessa, perquè, de fet, quan es parla, fins i tot si miréssiu l'article de la Viquipèdia, socialisme utòpic, segurament us fixaríeu o acabaríeu veient que es parla més de Fourier, es parla més de Saint-Simon, però Cabet té relativament poca importància. Però Cabet a Catalunya era de fet era el més conegut d'aquests socialistes utòpics i per això ens interessa més tractar d'ell. Ell, l'any 1843, va escriure una mena de novel·la titulat Viatges i aventures del Lord William Carystal Icària, en francès. De fet, vaig trobar una edició antiquíssima, és que d'espai per la bibliofília, cunya publicitària de bibliofília, que aquesta casa es porta una mica. Doncs, en aquesta obra, el viatge a Icària, s'hi explica el funcionament d'una societat ideal que estaria situada en una illa, que estaria organitzada de manera racional, de manera fins i tot s'hi explica com s'organitzarien els carrers, com s'organitzaria el treball, com s'organitzaria la família, com funcionaria la llengua. Interessant aquesta qüestió de la llengua, perquè ja pronostica que s'hauria de fer una mena de llengua artificial i això, de fet, crec que l'esperanto es diu després, aquesta qüestió de l'esperanto segurament acabarà sortint en un altre dels vídeos. És una cosa que encara no he investigat suficient, però que m'interessa molt i que això que també té moltes connexions amb el moviment lliure pensador i amb la història de l'anarquisme en general. Deixeu-me llegir-vos una cita d'aquesta obra. Per nosaltres, com més estudiem la història, més profundament convençuts estem que la desigualtat és la causa generadora de la misèria i de la pobresa, de tots els vicis que es deriven d'una i de l'altra, de l'avarícia i de l'ambició, de la gelosia i de l'odi, de les discòrdies i de tota mena de guerres, en poques paraules, de tots els mals que pateixen els individus i les nacions. Per tant, el model que ens proposarà Cabet en aquest llibre, en aquest viatge a Icària, és el d'una societat completament igualitària. És una mena d'utopia en què tothom treballa en pro de la comunitat, les màquines s'encarreguen de les feines més dures. Una cosa també interessant en relació al socialisme utòpic és que, de fet, ja dona un paper a la dona bastant més rellevant que el que tenia a la seva època. És a dir, per exemple, distingiria les tasques pròpies d'homes i de dones, però en tot cas la dona tindria un paper en el moment de prendre decisions en assemblea o coses d'aquesta mena. Per tant, doncs això, ja hi ha un cert protofeminisme en aquests corrents, una cosa molt de mínims, però que ja és alguna cosa. De fet, això, l'educació seria universal, gratuïta i, de fet, els nens es cuidarien en una mena de... Es tindria cura dels nens, no les pròpies famílies, hi hauria biblioteques per facilitar la instrucció dels adults, tota aquesta mena de projecte també d'instrucció tant de la infància com del poble en general, i també una certa inspiració cristiana, del primer cristianisme. De fet, al mateix llibre de Cabet hi ha una cita que ho recull perfectament. Diu, només els comunistes poden dir-se veritablement fraternals, veritables cristians i fidels deixebles de Crist. Perdoneu, no és de l'obra de Cabet, sinó que és de l'Almanac dels Icarians de 1848, una publicació de la mateixa òrbita, òbviament. L'obra de Cabet va ser un èxit absolutament espaterrant. S'hi va sortir publicada l'any 1840, l'icarianisme l'any 1843, ja tenia més de 50.000 seguidors arreu de França. Per tant, una cosa, de fet, un èxit aclaparador. I a Catalunya, concretament, Cabet arriba en bona part gràcies a un autor, del que segurament en Max parlarà en altres sessions, d'Abdó Terrades, que ha fet d'un federal empordanès, filòsof, escriptor, teòric molt interessant, i ja ens en parlarà segurament, que havia conegut personalment a Cabet durant el seu exili a França i que n'havia traduït un llibre, La història popular de la Revolució Francesa. Tenia una certa afinitat per les idees de Cabet, però no arribava a combregar del tot. En tot cas, però, sí que va fer-lo traduir, va fer traduir aquest viatge a Icària i va encarregar a 2 membres del seu cercle aquesta traducció, un dels quals extremadament conegut, de fet l'altre no tant, Francisco Orellana no és tan conegut, Narcís Monturiol, com deia abans, inventor del submarí, que forma part també d'aquesta mena de nucli figuerenc, de federals lliurepensadors, que segurament seran mereixedors de més d'un vídeo a càrrec d'en Max o de jo.
i que va sortir publicada a Catalunya l'any 1848. Però ja abans hi havia una mica d'evidències de moviment pro-icarià del que formaven personatges. Abans us he citat alguns de les persones que van signar aquest Almanaque Democrático per a 1864. Doncs en aquest protomoviment hi ha personatges tals com aquest mateix Monturiol, Ildefons Cerdà, el de l'Eixample, efectivament, Anselm Clavé o Joan Rovira. Joan Rovira, un personatge que possiblement no haguem sentit anomenar mai, era un metge extremadament jove, però que serà en bona part el protagonista de la trista història d'Icària. En tot cas, però, sí que hi ha evidències que el moviment a Barcelona era tan actiu que a principis de gener del 1848 un francès instal·lat a Barcelona mateixa va escriure a Cabet que l'entusiasme era enorme, que a Barcelona es parla d'Icària, deia, més que cap ciutat francesa, i ni a França he trobat tant d'entusiasme. I de fet, aquesta mateixa gent es posa en contacte amb les comunitats cabetianes de França, que començaven a organitzar-se. Ja us he dit això, Cabet comença a publicar el seu diari el 1840, amb 3 anys 50.000 persones, comença a haver-hi una mica de fervor, comencen a tenir publicacions pròpies. I els comunistes de Barcelona, entre cometes, de fet així signen, envien un manifest que fa clara la profunditat de la seva implicació a un setmanari, de fet a una revista titulada Le Populaire, dels cercles cabetians. I deien: hermanos, unamos nuestras plegarias para que el Dios de la todopoderosa naturaleza nos ayude a llevar a cabo nuestro gran proyecto. Roguemos por la liberación y la felicidad del ser humano. Invoquemos la ayuda de la santa comunitat. És molt interessant com van alterant el vocabulari, com de fet estan utilitzant un vocabulari profundament religiós, però l'estan laicitzant de manera molt interessant. Seamos un solo cuerpo, seamos perseverantes en nuestras convicciones, trabajémoslo hoy más que nunca, instruyámonos para que nuestros hermanos que están en la miseria tengan el porvenir asegurado. Considerémonos hijos de una misma familia, porque nuestra nación es el mundo y nuestra patria la humanidad. Partamos, icarianos, fundemos un nuevo mundo, trabajemos para poblar y edificar la naturaleza. Mostrémosle al universo todo lo que son la fraternidad y la comunidad puestas en práctica. Fixeu-vos en aquesta última frase, aquest partamos, icarianos, perquè això és el que s'estava gestant. El que s'estava gestant era un viatge de proporcions èpiques, podríem dir, per arribar a formar aquella comunitat que Cabet havia projectat en aquesta novel·la, en aquesta obra literària seva, en aquest viatge a Icària. El que estem dient és que aquesta gent decideix, de fet, marxar cap a Amèrica per formar una comunitat d'aquest estil, una comunitat d'inspiració que prenia la inspiració d'aquesta obra de Cabet. Per això us deia que avui veiem com els filòsofs van fer coses i com els filòsofs han fet fer coses amb una inspiració molt idealista, però que ja veurem que la cosa no surt bé, només cal veure el títol del vídeo. Aquest mateix any comencen a intentar recuperar, intentar buscar fons per poder fer realitat aquesta gran marxa. Però a Barcelona mateix sembla que es forma un nucli propi. Sembla que a la zona de Sant Martí de Provençals, que és un d'aquests pobles que es van acabar annexant a la Barcelona, que avui és Barcelona, que és el barri de Sant Martí, hi havia com un petit nucli d'inspiració icariana que, segons ens deia, segons hi ha referències, ells mateixos s'han construït la casa, cultivant la terra, fan les tasques de la llar i no tenen criats. Reben Le Populaire, aquesta revista que us comentava, que és on començava a gestar-se tot plegat, i són comunistes icarians. Proclamen el Cabet com el seu redemptor i el salvador de la societat. D'aquesta comunitat situada a Sant Martí de Provençals no hi ha massa informació, però sí que és clar que Ildefons Cerdà, a l'Eixample, efectivament, segurament hi dedicarem un vídeo explicant una mica més aquesta qüestió tant de l'higienisme com del projecte de Cerdà, tal com havia de ser, no tal com avui és Barcelona. Però Ildefons Cerdà, en el seu plànol de Barcelona, sí que assenyala on hi havia aquesta comunitat icariana. I encara avui queda un testimoni en la pròpia toponímia de Barcelona d'aquest projecte que no va arribar gaire enlloc, que és l'avinguda d'Icària, que segurament és una avinguda molt grossa que va cap a la zona de Marina, que segurament tots o molts de vosaltres hi heu passat. El projecte de Barcelona és més discret, però el projecte global, d'alguna manera, s'arriba a portar
a la pràctica. L'any 1847 es publica un article que és titulat Anem a Icària, on es parla de l'establiment d'una colònia a Amèrica i es comença a recaptar fons per arribar-ho a fer possible. Arriben a comprar una terra. De fet, el vaixell no surt, vull dir, surt al cap de molt poc temps, surt el 3 de febrer de 1848, sota aquesta mena de fervor i fins i tot tenien una mena de petita rima que recollia l'esperit de l'expedició, que deia: anem a fundar la nostra pàtria, soldats de la fraternitat, anem a fundar a Icària la felicitat de la humanitat. Per tant, hi ha aquest idealisme i aquesta esperança que posaven en aquest projecte que va sortir malament. Qui hi va en aquesta expedició? Hi van moltes persones. Al principi comencen 1.500 voluntaris, a més hi havien d'anar sortint vaixells quinzenalment, i entre aquests primers hi ha un català, que és Joan Rovira, que era un metge higienista molt jove, que tenia la seva muller, Candelària, estava embarassada en aquell moment, i de fet passa... Monturiol es fa càrrec de la seva manutenció, és una altra història una mica complicada. De fet, el mateix òrgan dels icarians a Catalunya, la fraternitat, fa una subscripció popular, és a dir, demanen diners, com si féssim un Patreon, perquè ens entenguem, demanen diners per permetre sufragar el cost del viatge de Joan Rovira, i efectivament hi va, i de fet recull això, clar, el pobre senyor era un metge que acabava de deixar la seva dona embarassada, que realment la situació és tràgica, però tenia molta esperança en el projecte, i recull, hi havia un testimoni, una carta que envia la mateixa fraternitat, que recull quin era l'ambient que es vivia en aquests vaixells just abans d'embarcar, i deia: l'entusiasme, convicció, coneixement i virtut de cadascun dels individus i l'esperit de fraternitat que els anima són tan grans, tan fervents, que els escèptics es queden confosos i canvien d'opinió sobre la possibilitat de fundar una societat model. Per tant, veiem que en aquest primer moment encara hi havia un convenciment de que això funcionaria. En aquestes expedicions, anaven sortint quinzenalment, havien d'anar sortint vaixells i havien d'establir-se en una zona de Texas, prop de la zona de Dallas, que estava, això ja comença a ser la primera dificultat, a més de 800 quilòmetres del punt on el vaixell arribava, del port on el vaixell arribava. Havien d'arribar, per tant, a la zona, al terreny que havien comprat, a peu. I, de fet, hem de situar-nos, clar, això estem parlant d'això, 1848, per tant, ens hem de situar ben bé en el mateix moment de la conquista de l'oeste, ben bé de les pel·lis dels westerns i aquesta mena de coses. Per tant, això és un context també complicat. Estem a la Texas de la conquista de l'oest. I no només això, sinó que de fet el mateix contracte que tenien en relació a la terra que havien comprat tenia diversos problemes. En primer lloc, la terra no era contigua, sinó que estava com en forma d'escaquejat, perquè ens entenguem. Hi havia com una parcel·la quadrada que era seva, una parcel·la que era de l'estat de Texas, una que era seva, una que era de l'estat de Texas. I així anar fent. I en segon lloc, tenien un compromís, que era que ja havien d'haver-s'hi establit, és a dir, havien d'haver-hi construït cases el mateix 1 de juliol, però ells van arribar, no van arribar el 27 de març. Cosa que, de fet, feia bastant difícil el simple fet d'arribar a aconseguir-ho fer. Van arribar-hi en un camí llarguíssim, de fet, van arribar-hi 27 persones a peu el 2 de juny de 1848, després d'aquesta marxa per bona part del terreny dels Estats Units, i de seguida van posar-se a construir les cases. Però hi havia un problema molt greu, i és que aquella zona era una zona pantanosa, era una zona de difícil construcció, era una zona que estem parlant que era una zona completament, o pràcticament verge, que estaven començant a construir coses. Hi havia mosquits que van contagiar malalties als colons de tota mena, hi van haver-hi epidèmies, i sobretot hi havia cocodrils. I això dels cocodrils és particularment divertit, perquè, de fet, una de les vinyetes, que us heu posat aquí al costat, una de les vinyetes que recull que quan Cabet hi va arribar, ara us explicaré, quan Cabet hi va arribar, la vinyeta feia alguna cosa de l'estil: el pare Cabet arriba a Icària i contesta l'engreixament considerable que el seu sistema de colonització ha donat als cocodrils. Per tant, doncs ja veieu que la cosa és força dramàtica. La situació, com podeu imaginar-vos, és extremadament crítica, entre epidèmies, cocodrils, entre unes clàusules que realment eren molt difícils d'arribar a satisfer en aquest terreny completament verge, i alguns dels icarians van tornar a Orleans
I de fet cal tenir en compte, això, és a dir, que la vinyeta diu que quan el pare Cabet arriba, perquè Cabet no estava en aquesta primera expedició que marxa cap a Amèrica, sinó que ell hi va després. I va bastant tard, perquè l'any 1848 esclata la Revolució i porta a la proclamació de la República Francesa, i la cosa és que es queda encallat a França, acaba participant allà, però que no arriba a Amèrica fins al cap de molt de temps. Alguns decideixen continuar el projecte, però quan Cabet arriba torna a haver-hi un conflicte molt greu. I és que comença un canvi polític en el moment en què Cabet arriba. Comença a actuar com a líder de la comunitat. De fet, d'alguna manera, subvertint els mateixos ideals que havien d'animar la comunitat tal com s'havia pensat. I això va portar encara més conflictes entre els membres que quedaven. De fet, ja havien anat arribant més persones, però van acabar portant encara més conflictes. El mateix Joan Rovira, aquest metge català que us comentava, es va enfrontar personalment a Cabet en relació a aquest excés de lideratge, podríem dir, per part seva. De fet, se'l va acusar d'estar traint els principis del moviment. Segons una cita d'una obra sobre els icarians, diu: «Fou el metge espanyol Joan Rovira el primer a atacar-me personalment», deia Cabet, «acusant-me d'haver enganyat i abandonat les dues primeres avançades». Cosa que, potser sí que, tenint en compte l'estadista sort que van tenir, no deixa de ser certa. Sigui com sigui, Rovira, després d'aquest viatge terrible, després d'haver deixat, de fet, la seva dona Candelària, junt amb altres catalans, sí que van marxar en una d'aquestes expedicions posteriors, en un d'aquests viatges posteriors, però Rovira es va acabar suïcidant després d'aquest desengany terrible que significava haver-ho deixat tot per anar a fundar una comunitat segons uns ideals que el mateix fundador havia traït, segons ell. Part dels icarians van seguir l'aventura de fundar una societat utòpica d'aquest tipus, traslladant-se. Això sí, es van traslladar cap a la zona d'Illinois, de fet concretament a Nauvoo, a una zona on hi havia hagut una colònia de mormons que havia fracassat, però que per tant d'alguna manera el terreny ja estava com una mica treballat i per tant era més fàcil establir-s'hi. I allà la comunitat va funcionar més o menys bé. Té una història complicada, si us crida l'atenció podeu buscar-ne les escissions, conflictes, de tot una mica. Però en tot cas sí que exemplifica una mica què hauria pogut ser aquesta primera colònia en què un d'aquests primers 27 colons era aquest català, Joan Rovira. El treball era obligatori, estava repartit entre tothom, com us comentava abans, homes i dones tenien tasques assignades relativament diferents, però en la resta d'assumptes eren iguals, havien de ser autosuficients, manufacturaven coses i acabaven intercanviant-les, els habitatges de tothom eren exactament iguals, els nens es criaven en comú, l'entrada a la societat era voluntària, però calia pagar una certa quantitat, i per arribar-hi a entrar definitivament calia sotmetre a votació de la resta de membres l'acceptació o no acceptació d'aquest nou membre. De fet, una de les persones que va demanar ser acceptat en aquesta comunitat ja més o menys funcional que es va instal·lar a Nauvoo és Narcís Monturiol, que va demanar-ho, però sembla ser que la resposta va trigar massa i ell ja estava amb altres històries. Segurament en una altra ocasió faré un vídeo sobre la història de Monturiol i sobre la història del submarí, dels diversos ictineus i tot plegat, però en tot cas això, que Monturiol s'havia compromès amb aquest projecte icarià, tot i que no va arribar-hi a formar part de debò. Per tant, ja veieu, la història dels cabetians és una història molt trista, és una història que inclou fins i tot persones que van acabar devorades per cocodrils, per tant, una història francament trista, però que, bé, encara que aquest projecte concret no funcionés, ha acabat tenint implicacions encara més grans per la història de Catalunya mateixa, perquè aquests personatges, abans us deia, aquests noms que deia això, Anselm Clavé, Narcís Monturiol, Ildefons Cerdà, entre d'altres, encara que realment no arribessin a formar part d'aquesta societat utòpica que havia de servir d'exemple a la societat en general, sí que van fer coses. I d'alguna manera l'Eixample, en la concepció de Cerdà, ja pretenia
ja pretenia ser una aplicació d'aquests ideals sicarians mateixos, i el mateix projecte de Monturiol, les idees que hi ha al darrere de la seva concepció de l'Ictineu també, i el projecte dels grups corals d'Anselm Clavé també. Per tant, aquests principis igualitaris els acaben duent a terme d'una manera o d'una altra. I ja anirem dedicant, doncs, això, atenció a cadascun d'aquests autors, i també a com el moviment lliurepensador va mutant a mesura que avança el segle XIX, quan aquesta mena de socialismes utòpics ja es deixen de portar i sorgeixen moviments alternatius, com serà el mateix comunisme, seran anarquismes, seran altres coses, el mateix republicanisme, perquè de fet aquests mateixos tindran un paper molt rellevant a la Primera República Espanyola. Per tant, doncs això, ja anirem retrobant-los al llarg dels següents vídeos, que prometo ser molt pesada amb la qüestió del lliurepensament. Així doncs, bé, espero que us hagi agradat aquesta petita història tràgica dels cabatians, i ens veiem al següent vídeo. Si us ha agradat, feu like i subscriviu-vos, ara ja em sento com una youtuber. Així doncs, fins ben aviat.